clar, el primer pas, no?, per aconseguir pues, aquest to realista que jo busco, no?, són els actors, no? I el primer pas per aconseguir aquests actors és el càsting. Llavors, en el cas d'Alcarràs, jo tenia molt clar que volia que la pel·lícula fos actuada per gent de la zona, perquè per començar volia respectar el dialecte de les Terres de Ponent, no? O sigui, com la manera de parlar el català d'allà, i després també perquè hi ha algú, no?, amb els agricultors que tu veus, no?, es nota a la pell, a les mans, amb com es mouen en l'espai, no?, com pugen a un tractor, que realment es nota si són agricultors de veritat o no, no? Per tant, per mi això era molt important i vam decidir que tenia sentit que la pel·lícula fos actuada per gent de la zona, encara que no haguessin actuat abans, no? I vam veure actors també, el que passa que finalment quasi tots van ser actors que no eren professionals, que jo dic que actors naturals, no? Menys una, que és la meva germana, que ella sí que és actriu professional, que és el personatge de la Glòria, no?, de la tieta que ve de fora, no?, que ve de Barcelona. I llavors, clar, per sort vam fer aquest càsting abans de la pandèmia, que això va ser molt clau, no?, de poder anar a tots els pobles de la zona del Segrià, del Pla d'Urgell, no?, o sigui, de totes les comarques d'allà, i poder anar a llocs on hi havia molta gent, no?, o sigui, festes del poble, cooperatives agràries, els bars, restaurants, mercats, escoles, instituts, no?, i mirar i convidar-los a venir al càsting. I realment, com que és una zona que no s'ha rodat gaire, doncs la gent s'animava i vam veure, o sigui, jo no els vaig veure tots, però entre tot l'equip de càsting vam veure unes 9.000 persones, que és una borrada de gent, no? I aquest procés va durar molt, es va allargar un any més o menys, perquè clar, és una pel·lícula coral, llavors hi ha molts personatges i havíem de trobar el personatge adequat per cadascú, perquè per mi és molt important que les persones que actuïn els personatges s'assemblin d'alguna manera en personalitat als personatges que estan escrits, no? O sigui, evidentment amb el vincle amb la terra, no? O sigui, el Quimet havia estat agricultor, ara ja no ho és, o sigui, ara té com un petit tros, però treballa a l'Ajuntament del seu poble. Llavors va veure una història semblant a la que explica la pel·lícula, d'haver de deixar unes terres, no? És algú que es queixa molt, o sigui, és molt creatiu a l'hora d'insultar, que per mi això era important també, i que realment té com aquesta tendresa que era important pel personatge, no? O la Iris, no?, la nena petita, és algú que és molt líder en el joc, no?, i això era molt important també pel personatge. O la Mariona, per exemple, té una relació molt bonica amb el seu padrí, amb el seu avi de veritat, no? O sigui, com aquestes... O el Roger vol ser agricultor, no?, a la vida real. I aquests paral·lelismes, doncs, evidentment, ajudaven molt, no? La Dolors és mestra, com representa que és el personatge. I llavors jo esperava com trobar algun pare-fill, no? O sigui, com algun vincle familiar real, però va passar que no va ser així, que al final ens va quedar com una família on cadascú era del seu pare, de la seva mare i del seu poble i no es coneixien entre ells, no? I aquí va ser doncs, aquest mètode que dèiem, no?, que vaig fer servir com la meva manera de treballar, que ja havia provat molt amb Estiu 1993, que consisteix una mica en crear una família. I per crear aquesta família s'ha de passar temps junts, no?, que és el que fa la família. I aleshores vaig llogar una casa a la zona de l'Horta de Lleida, que està a les afores de Lleida, que estava rodejada de parers en lloc de presseguers, però que era un escenari molt semblant. Llavors ells venien sempre que podien, no?, perquè evidentment tenien les seves feines també, però durant 3 mesos molt intensos ens veiem cada tarda i els caps de setmana, no tots junts, no? O sigui, un dia vindrien doncs, els bessons i la nena i la Iris, no? Un altre dia el Quimet i el seu fill, o el Roger i el seu tiet. Un altre dia la Glòria i la Mariona. Un altre dia la Mariona amb l'avi, no? Un altre dia només la família del Quimet, un altre dia només la de la Nati, no? O sigui, com diferents combinacions que van fer que poguéssim anar creant, improvisant moments que haurien pogut passar abans de la història del Carràs per sentir que aquestes relacions s'anaven teixint, no?, d'alguna manera, i també vam aprofitar com per crear una memòria compartida entre ells sobre el que tracta la pel·lícula, no? O sigui, vam fer que
bueno, doncs que l'amic del padrí, que era el propietari de la terra, es moria, vam treballar aquesta mort, no? Llavors que el seu fill heredava la terra, que potser volia posar plaques solars, llavors bueno, vam fingir que passava com un judici, no? Va venir un amic meu a fer d'advocat per ajudar-los a buscar papers, no? O sigui, com tota aquesta història prèvia de coses que haurien pogut passar era molt important per després arribar al rodatge, no? I sentir que eren una família. No? Després d'aquests 3 mesos intensos ja vam llegir el guió una vegada i vam assajar com les escenes de la pel·li en l'últim mes abans de rodar. Però diguéssim que per mi arribar amb aquesta intimitat, que és una cosa molt difícil de fer si no passes temps junts, no? O sigui, tu no pots dir-li a una persona que no és actor, aquest és el teu pare i que ho senti, no? O sigui, s'ha de treballar perquè ho senti. I jo crec que això, bueno, tot aquest treball previ, que és com una cosa una mica quasi mística, no? Perquè no saps fins a quin punt es transmetrà a la pantalla, però sí que crec que és el que ajuda que quan acaba la pel·lícula t'adonis que et faci llegir els crèdits per veure si eren família de veritat o no, i no ho són, no? Clar, realment, o sigui, la coralitat va ser el repte més gran, no?, de la pel·lícula, perquè jo venia de fer una pel·lícula d'un únic punt de vista, no?, que era Estiu, amb aquesta nena que s'explicava tot a través seu, i de sobte, clar, doncs era com expliquem un viatge emocional que no li passa a una persona, que és normalment com funcionen les pel·lícules, sinó a tota una família, no? I aquí vam haver d'investigar molt, no? O sigui, ja des de guió, de veure moltes pel·lícules corals, de pensar, perquè a mi em preocupava molt el tema de l'emoció, perquè quan tu veus algú durant 2 hores t'hi pots identificar molt, però si veus només a trossets, no? Estones està un, estones està l'altre, la identificació tarda més a arribar. No? Llavors, per mi, evidentment, el càsting era molt important, no? De trobar gent que tingués un magnetisme que tu vols continuar mirant, no? I d'altra banda, doncs l'estructura del guió, no? Que al final va ser com tractar la família com si fos un únic cos, no? Que té aquest viatge emocional, i el que passa quan molta gent comparteix la mateixa casa, no? Que les emocions d'alguna manera s'encomanen i un pot estar enfadat i de sobte hi ha 3 persones més enfadades i no saben ni per què. No? O sigui que aquest relleu emocional és una cosa que vam treballar molt a nivell de guió, i després també era molt important treballar-ho pensant en la càmera. No? O sigui, de fet, abans de fer el rodatge vam estar una setmana amb totes les caps d'equip, no? Amb la sonidista, el guionista, la directora de foto, evidentment, l'editora també, la productora, tal, i ens vam asseure totes i vam estar llegint escena per estar segures amb qui estàvem en cada moment, no? O sigui, amb qui es posiciona la càmera, perquè clar, a cada escena hi havia moltes opcions perquè hi ha molts personatges, no? Però de qui és l'emoció més important, de qui ve amb l'escena anterior, amb qui anem després, no? I aquesta idea de relleu, que és una cosa que vam treballar molt també amb la càmera, no? O sigui, com a on la col·loquem i quin tipus de moviment fa la càmera per ensenyar-nos que va d'un personatge a l'altre, no? I això, evidentment, s'ha de polir molt en muntatge, no? Perquè moltes vegades tu tens com el guió i la planificació al cap, ho fas i no surt exactament com ho tenies previst, o de sobte surten altres coses o sorgeixen altres coses que fan que en muntatge doncs van fer com tota una feina de polir i inclús de fer com algun canvi que de sobte creava unes connexions emocionals que eren noves però que funcionaven millor, no? I això, és la reescriptura del muntatge, que era molt important, no? O sigui que tota aquesta part coral va ser, jo diria, com la part més exigent de la pel·lícula, no? Que ens va portar molta feina de pensar-ho, no? I per mi, el que dèiem abans, aquesta força de la família, sí que hi ha una voluntat amb la pel·lícula de reivindicar el poder de la família en el temps en el que vivim avui, no? O sigui, com la família com a refugi, com un lloc on podem ser nosaltres mateixos, on ens tenim, no? O sigui, en aquest món que cada vegada és com una mica més difícil i més individualista, doncs per mi, diguéssim que reclamar el rol de la família és una cosa que em sembla clau, evidentment, perquè jo tinc la sort, no?, de venir d'una família molt gran on estem ben avinguts. Evidentment, si no esteu ben avinguts, no? Però en el cas ja que a nivell del missatge que es dona sobre l'agricultura era un missatge molt pessimista, que és el moment en el que està ara l'agricultura en família, doncs sí que volíem explicar que encara que perdin la terra, aquesta família continua unida, no?
que passen de fer el que no s'havien mai plantejat de fer o no, sinó que ho feien perquè és l'ofici familiar, no? A un canvi de... No? Se'ls planteja un canvi de vida i és com accepten això, no? I és aquest viatge que afecta a tota la família de manera diferent, no? I per mi, clar, el tema del temps, evidentment, quan parles de... O sigui, per mi m'interessen les relacions familiars perquè d'alguna manera contenen molta història. Tu la família no la tries i neixes i les relacions familiars són complexes precisament perquè porten molta motxilla. No? Llavors, en aquesta família han passat moltes coses i, d'alguna manera, la pel·lícula és com la punta de l'iceberg, no? O sigui, tu veus la punta de l'iceberg, però a darrere i a sota hi ha, evidentment, molta història que, encara que no estigui present o que no la veiem o que no sigui explícita, no? Un l'ha d'intuir. I per mi això és molt interessant, no? Del cinema, de que realment veus una petita part de tot el que hi ha darrere i de el que tu pots projectar i imaginar d'aquella gent i aquelles històries, no? Llavors, evidentment, clar, per mi hi ha una cosa molt interessant a la zona de Lleida que fa, al final és la frontera entre Catalunya i Aragó, on hi va haver diverses batalles durant la Guerra Civil i tot el tema de la Guerra Civil és una cosa que està encara està present en el paisatge mateix, que hi ha búnquers, no? O sigui, que hi ha trinxeres, com el búnquer que troben els nens al final per jugar. Allò són restes de la Guerra Civil, no? I encara està present també en la memòria de la gent, no? O sigui, és una cosa que depèn on vius d'Espanya, doncs no passa, però allà sí. I amb aquesta cosa també d'arrossegar tots els conflictes de propietat de la terra, que és una cosa també no gaire solucionada a Espanya i que arrosseguem quasi des de l'edat mitjana amb gent que tenia moltes terres, no? Doncs em semblava com molt interessant aquesta idea de conflictes de propietat, perquè és una cosa que a la zona passa molt, no? I ha passat i encara s'arrossega. Llavors, clar, era una manera també de molt sutilment dibuixar aquest passat de la família, no? I també com explicant, no? De que està a punt de desaparèixer aquesta manera de fer agricultura en família, que és l'ofici més vell del món, que ho fem des de la prehistòria, no? Però clar, que amb ell també deixa o mor una manera de viure en família, que és compartint aquestes generacions, no? I jo crec que quan 3 generacions conviuen a la mateixa casa, la història de la família aflora molt més que quan això no passa, no? I per mi això sí que és com una pèrdua, no? Inclús quasi més gran que la de les terres, no? O sigui que és veritat que sí que al final hi ha com aquesta esperança amb la família que es manté unida, però sí que és veritat que hi ha com aquesta idea de que seguiran camins diferents i potser aquest compartir cada dia, no? I aquesta transmissió que hi ha entre generacions, quan la gent comparteix la mateixa casa, doncs serà diferent. Clar, o sigui, a nivell polític ens va passar com una cosa molt forta, no? De que nosaltres teníem molt clar des del principi que en algun moment havíem d'explicar que la història d'aquesta família no només li està passant a aquesta família, sinó que és una cosa general a la zona, que per un motiu o per un altre, sigui per les plaques o per un tema de terres o perquè hi ha hagut una mala collita o pel preu de la fruita, pel que sigui, les famílies estan com deixant de cultivar en família, no? Els pagesos deixen de voler que els seus fills es dediquin a això, tot i que els hi faria molt d'orgull, no? I cada vegada és menys la gent que pot sobreviure en una dimensió familiar fent agricultura. I clar, teníem en realitat hi havia com 3 escenes que explicaven això des del guió, que una era evidentment la manifestació, no? Que estava al final ja col·locada d'una manera estratègica per donar aquesta sensació al final, i després els moments de la cooperativa on es reuneixen els pagesos que estan tots una mica enfadats, no? I després també el moment que el padrí va al bar a jugar a cartes, on també es parla del que està passant, no? I amb aquests 3 moments era com una idea de sort de fer un zoom out i adonar-te que no és només el cas del Soler, no? I allà quedava en guió, era una coseta en realitat una cosa més, no? Però nosaltres, clar, treballem tant en micro, en les relacions entre els personatges, en com, en els detalls, no?
que realment va ser molt sorprenent arribar a la sala de muntatge i veure el tall per primera vegada, bueno, no per primera vegada, ja cap al final, no? I adonar-nos de que de sobte la dimensió política tenia com un pes molt més gran del que podíem haver imaginat mai, no? O sigui, com que la pel·lícula havia pres... Bueno, que tenia un missatge que igual nosaltres no el volíem subratllar-lo ni era la nostra intenció o la nostra primera intenció, no? Perquè la nostra primera intenció sempre era fer una pel·lícula sobre aquesta família, però que de sobte pretenia un protagonisme molt gran. No? I això va ser com, bueno, per mi una cosa molt bonica d'adonar-te que realment la manera, per mi personalment, no? De parlar sobre política és des d'allò més íntim. No? I crec que també això va anar creixent, o sigui, el nostre discurs polític va anar creixent a mesura que anàvem desenvolupant el projecte, no? Perquè al principi, clar, els meus tiets cultiven presseguers a Alcarràs, o sigui, jo no vaig créixer allà, però és una terra que conec, és el poble de la meva mare, i ells encara continuen cultivant presseguers. I jo sempre tenia com aquesta idea de ells estan a la resistència a que al final d'aquesta pel·lícula ha de ser feliç perquè, no? I que continuïn fent això com fan els meus tiets. I a poc, a mesura que vam anar parlant amb la gent, que vam començar a fer càsting i parlàvem amb molts pagesos, també parlant amb la família de l'Arnau, que també són agricultors de Bellvís, d'un altre poble que està a prop d'Alcarràs, ens vam adonar que realment estan en un moment molt fosc, no? I de certa resignació, que és molt difícil viure amb els preus que els hi paguen, o sigui, viure sense saber què guanyaràs per cada quilo de fruita que produeixes i els preus són molt baixos i necessites produir molt per poder viure d'això. Per tant, els petits s'estan a poc desapareguent. No? I d'allà, en una manifestació... Per mi va ser com un moment molt clau, va ser anar a una manifestació que estava plena de pagesos, que de fet va ser on vam trobar el personatge, el Jordi, que després actuaria de Quimet, no? I estant allà em vaig adonar de la mitjana d'edat, de que no eren tants, ens vam adonar realment de que hagués estat naïf, no? Tenir un final feliç per aquesta pel·lícula i que havíem de retratar, i que si això era un retrat, que el Alcarràs és un retrat d'una zona i d'un lloc en aquest moment concret, doncs tenia sentit que al final fos una mica pessimista en aquest sentit.